El que esperem d'una tecnologia d'aquest tipus és flexibilitat, és rapidesa. Sobretot els clients i els consumidors que estan molt sensibilitzats amb el tema del medi ambient i el tema de bueno, tot el que són els assumptes d'ecologia en aquest moment, pensem que ho valorarien positivament, igual que nosaltres com a empresa. La tecnologia que ens presenteu vosaltres jo crec que va molt en línia amb el que seria doncs, el poder estalviar amb assajos de prova, amb posta al mercat en un temps molt curt, que també és una cosa que ens interessa molt, perquè la marca de distribució pressiona pel darrere, llavors nosaltres hem de sortir molt ràpids amb les innovacions nostres per guanyar temps abans de que ens puguin recuperar el terreny pel darrere. No? Llavors, amb això crec que crea una dinàmica, una cinètica que crec que pot ajudar bastant. La Comexi C18 considero que és una màquina que permetrà molta flexibilitat per fer tiratges curts, inevitablement, i en els últims anys veiem que és el que, almenys en el cas nostre, que som una empresa que fem moltes marques blanques i que en els últims 5-10 anys hem triplicat o quadruplicat el número de referències, veiem que és una tendència bueno, clara per nosaltres, que deixarem de fer tiratges de mitja de 500 o 1.000 quilos que fèiem tradicionalment, a cada vegada més fer tiratges de 300 o fins i tot més curts. Amb aquesta nova tecnologia, amb aquesta nova màquina, evidentment s'obre unes possibilitats molt interessants. No? Una cosa que me gusta es el tema de la impresión, que no se utilizan, digamos, lo que son tintas ecológicas, entre comillas, ya que no se utilizan solventes, y en cierta manera, pues bueno, ayuda también al conjunto de lo que realmente queremos transmitir al consumidor. ¿No? I de fet, el que veiem és que se'ns poden obrir uns camins, uns nous horitzons de cara al futur que a nosaltres ens poden anar molt bé. O sigui, les coses canvien i les empreses tenim que cada vegada reaccionar molt més ràpid. Llavors, una màquina com aquesta, que el que aparentment el que ens han explicat, pues, obre un ventall de poder treballar molt, amb una molt més ràpid, amb una rapidesa extraordinària i a més amb unes quantitats relativament petites, que amb el qual permet que puguis fer proves, puguis fer testos i tot això, pues, vaja, bueno, crec que és molt bo per tots nosaltres. Fantástico en todos los sentidos, es decir, como novedad y se pueden aprovechar muchísimas cosas, es decir, la calidad, sobre todo, la rapidez, bajo coste de preimpresión, es decir, que estamos jugando con tecnología offset, es decir, de infinidad de ventajas, grabaciones por FTP, evitar fotopolímeros y, bueno, me parece fantástico.